això, a l'entrada del segle XX ja gairebé teníem a l'estàtua situada en un lloc on el tenim, i la primera manifestació no és un 11 de setembre. Són uns estudiants de la Universitat de Barcelona que porten una corona al conseller en cap, a Rafael de Casanova, perquè des de Madrid intentaven carregar-se una part del dret civil català que era l'únic que s'havia pogut salvar de tota la destrucció jurídica del que era les lleis anteriors a 1714. A partir de llavors les coses, en el tombant de segles, sí que hi ha les manifestacions es realitzen l'11 de setembre, ofrenes florals, policies corrent i perseguint a la gent, vaja, gairebé l'habitual que hem vist en la resta del segle XX. Les coses aniran creixent. Les cròniques expliquen allò d'uns detinguts, la gent va protestar comissaria, més detinguts, l'endemà més manifestacions. Bé, així passen el primer, gairebé quart de segle a Barcelona. Però bé, Barcelona no és tot el país i l'11 de setembre es celebra en molts altres territoris. Un d'aquests territoris, l'Empordà, on vivia Víctor Català, Caterina Albert, en un dietari seu ens explica com funciona o com va anar la festa de l'11 de setembre de 1923. Ella era ja una dona de 54 anys, una escriptora reconeguda i a més d'una de les famílies importants de l'Escala. I en el dietari diu això, diu: toquen sardanes al Passeig de Mar i m'he compromès d'anar-hi. Avui és festa grossa, data assenyalada en la vella història de la meva terra. En efecte, avui és l'11 de setembre, data de la caiguda de Catalunya en la frau embolidora de l'estat espanyol, data commemorativa d'aquell gran gest patriòticament simbòlic de Rafael de Casanova, caient envoltat en la seva sang i en la bandera. Segurament que a Barcelona aquesta data s'haurà solemnitzat aparatosament en actes de transcendència curosament preparats per vells homes de cor sencer i per la jovenalla renovadora i àvidament impacient. Aquí, en aquest clar i modestíssim raconet del món, l'impuls vital de la ciutat, com un immens moviment sísmic, ha trobat també son ressò i s'extremitud emocional. Al matí hi ha hagut missa solemne en sufragi de l'ànima de Rafael de Casanova, amb representació d'entitats i partits. Després de l'acte religiós, les profanes i delitoses tècniques hi van